Bé, bon vespre a tots. Moltes gràcies, abans que res, a Núvol per aquest premi, que em fa molt i molt content perquè és per una peça per mi molt especial, que és una peça que he pogut fer molt jo. I abans que res també demanar disculpes per no estar aquí. Estaré a París assajant dues peces, una per clavicèmbal i una per viola de gamba i acordeó, perquè m'estic convertint en una mena de compositor de coses una mica estranyes, tot i que avui em sembla fantàstic. I després també donar les gràcies al Festival de Clàssica de Girona i al Víctor García de Gomar per tindre la valentia a dia d'avui d'encarregar coses com aquesta a un jove compositor. I també per acabar tornant al Núvol per visibilitzar la nova creació jove i també musical contemporània, que és una cosa que en aquest país potser tenim una mica de tant en tant obligada i renegada, cosa que no passa nord enllà i que està molt bé començar a normalitzar. Moltes gràcies a tots.